Però una vegada repartides les dedicacions, la primera mesura ha estat una brutal pujada d'impostos, tant en els béns immobles com en els de vehicles. L'objectiu és recaptar uns 2,4 milions d'euros addicionals de la ciutadania. Així, un bé urbà que abans se pagava d'IBI uns 500 euros anuals, amb la nova factura seran 633. Parlem d'una pujada del 26,66%, no del 5 o del 7, no. És del 26, si ho mirem bé, sí. I això, precisament, no és ajudar a estalviar a les famílies. El còmput total del 26% me'l tindrà que demostrar, perquè no és un 25%. Doncs jo li demostro, senyor alcalde. Molt fàcil, mire, si un veí l'any passat pagava 430 euros d'IBI, enguany pagarà 544, només hi ha que mirar les factures. Aleshores, si fa una regla de 3, el que li surt és que tots pagarem un 25% més. Què vol dir això? Que el veí de Benicarló enguany, en el cas d'este IBI, pagaran 104 euros més d'IBI, que són 104 euros menys que podran gastar els comerços, senyor alcalde. Bueno, espero que ho hagi comprès. Vinga, que tinguem bon dia.